perquè en menys d'una setmana agafen l'avió. You should be grateful for having a wife who is so attentive. And you, lady, Espera, encara no, tu t'estaves aquí enfadat. should be happy for being able to correct him. Home, que se senti el català a Bath, a Anglaterra, no? Sempre fer d'ambaixador de la nostra llengua està bé, no? De fet, el ball és un ball d'aquí, del nostre país, per tant, està bé. També trobo que està molt bé que hagi pogut portar algunes intervencions en anglès, no? Perquè donem una imatge més internacional, però penso que està bé. El ball de Malcasats de Vilanova és peculiar i superdivertit. Primer, passar-nos-ho molt bé. Però d'això no en vull parlar, perquè tinc el cap de colla aquí i m'està apuntant amb una pistola. El ball de Malcasats de Vilanova és un dels actes millors del Carnaval de Vilanova. És un teatre que exigeix, a part de ser el text, com tot tipus de teatre, exigeix una certa modulació de la veu perquè se't senti, perquè ho fas a l'aire lliure, a l'hivern, exigeix una gestualitat, perquè els personatges són caricaturescos i, per tant, necessiten uns gestos molt fora de lloc, fora de mare, diguem, no? Una cosa molt exagerada. Jo ja estic fins als mismíssims que em digui tot el que haig de fer, em controla, que no vegi. És com un nen, és com un nen. Bueno, però deixes parlar o tampoc puc parlar? Sí. Doncs això. Bueno, si ets de Vilanova, el Carnaval és alguna cosa més que una festa, és un motiu per viure una part de l'any. I el Ball de Malcasats per mi, el Ball de Malcasats de Vilanova és l'acte més divertit del millor Carnaval del món. Buah, posat el llistó alt, eh? His wife. Ha de dir his wife si és de la seva dona. Si és de la meva. My wife. Això és classe d'anglès, primera lesson 1, unit 3. El Carnaval de Vilanova, per mi, és una festa que només es pot entendre si ets de Vilanova o ets fill adoptiu de Vilanova, com és el meu cas. Encara no sé dir les es i les us, però ho intento. Li haig de besar la mà. Els textos de Malcasats són textos de Malcasats. És un gènere, els Malcasats o les dames i vells que diuen a Tarragona és un gènere i, per tant, no es pot comparar amb el teatre d'ara. No és teatre d'ara, també sé què és teatre d'ara. El teatre d'ara és teatre que es fa ara. Com que els Malcasats el fem ara, també és teatre d'ara. Si no tot, és teatre que no s'entengui. Així doncs, cap a Anglaterra, els malcasats vilanovins se'n van fins a l'aeroport del Prat i d'allà fins al de la ciutat de Bristol. Finalment ja dormiran a Bath, la ciutat my underwear, está todo aquí, my vida, my sac, my Gemex, todo.
És conya, no? Hello, hello. Sense cap mena de dubte, el més complicat és portar tot el vestuari fins al Regne Unit, però uns baúls i la tossuderia vilanovina faciliten la feina. Un cop a Bath, els hospitalaris anglesos acullen els balladors en cases particulars, que neixin les amistats internacionals. Es passegen pels carrers de Bath, que veuen l'actuació dels Malcasats, davant de la seva església i els seus banys romans, a ple centre comercial, davant d'un hotel, fins a 5 actuacions en un sol dia. Les desavinences de les parelles catalanes són resoltes pel bisbe, l'agutzil o el batlle. A l'espectacle que ofereixen els Màmers no s'han de resoldre conflictes amorosos, sinó la mort de Sant Jordi de la mà d'algun enemic. Cada poble té la seva versió, i fins i tot hi apareix Santa Claus, un pingüí o el príncep Carles. Al final, no és la penitència que imposa el bisbe dels Malcasats la solució als problemes, sinó la sang que porta un metge que fa reviure Sant Jordi. Cap al vespre, després del sopar, que és pràcticament un berenar pels vilanovins, fan un passi privat pels Màmers a l'església de Sant Màtius i allà deixen anar la pressió. Father Malcasats, Villanova. Big welcome, please. Thank you. Ha anat molt bé, la veritat és que ens han tractat molt bé, ens han cuidat molt. Ara, aquí, la idea era fer una actuació de 5 minuts, però l'organitzador de l'event ens ha dit a veure si podíem actuar tots, perquè els hi ha agradat molt i molt. Ara què estan fent? Sí, estava mirant perquè és una miqueta friqui el que estic veient, em recorda molt una actuació que veia per la tele quan era petit d'una senyora que li deien Doña Cloqueta, i la veritat m'estic mirant a veure si és la mateixa persona, perquè la veritat estic al·lucinant, estic al·lucinant.
I ara, després del viatge i l'experiència, només queda la tornada. Torna cap a Catalunya. Nosaltres per això també tornem la setmana vinent aquí al Gaudeix la Festa per parlar de més festes i de més tradicions, aquí, a la xarxa de televisions locals. Adéu-siau! No cal que cridis, que ja se sent. Laura, per la tele veus més prima. Hauràs de portar... No, que la tele creix. Hauràs de portar un adaptador No cal que cridis, que ja especial. el 3, que passa a 2. De 3, que passa a 2, i després un lladre transversal, que podràs endollar les bateries perquè podem quedar guapíssims quan ens gravis. Te quiero. Fem la frase final. Sí. He fet la traducció a la soliana. En anglès? O sigui, de fet és la traducció literal en anglès, que diu que la merda, bueno, la brutícia sempre surt encara, per molt que la vulguis enfonsar.